Passió, fanatisme, entusiasme. A la Fosbury cada dia embogim per tot l'altre esport, el que transforma el món. Ara volem fer-la grossa, molt grossa. Farem una guia dels Jocs de Tòquio, fent pinya amb les grans estrelles, amb totes les disciplines i amb l'esport de casa nostra. També alçarem el puny per les dones esportistes, amb una revista plena d'heroïnes olímpiques. Admirem les pioneres, les que van desobeir normes injustes, els que van plantar cara al feixisme i les que van combatre el racisme. Però volem tocar de peus a terra. Us necessitem. Volem que aquest projecte sigui una victòria sonada. Ajuda'ns a fer-lo possible.